Sí, el Front Revolucionari del Campus, és així. Una cosa, per què se diu FREC? Bé, perquè és Front Revolucionari del Campus. No seria FREC? Ja, però és que és... No, queda mal, entonces li posem la E de revolucionari i aleshores ja és FREC. I per què no se diu Front Revolucionari d'Estudiants del Camp? Doncs perquè... No. Així busquem gent compromesa, que estigui en contra de tot i sobretot revolucionària amb les normatives que estàs en el campus. Tu ja m'entens, o sigui, Front Revolucionari del Campus. És així el nostre nom, és així com som. Però per què se diu FREC? No seria... Pots deixar el carteler ahí? No seria FREC? És que si dius FREC no sonava, FREC sí. Podríeu dir-se Front Revolucionari... O és que és la E... És que amagueu alguna cosa. Sí, què amaguem? La E. De què? De secta, o secta. No, la E és perquè quede bé. Mira, FREC, Front Revolucionari del Campus. Punt, val? Vinga, moltes gràcies. Ja t'he dit que sí, anem a realitzar activitats molt compromeses, Estem dient que anem a sublevar-nos amb les armes, perquè ja estem farts que ens pisotegen, tot el sistema de sempre. Bé, és que jo tinc aquest rebot, no patisques, si t'apuntes ja aniràs coneixent-me. Tu vols apuntar-te? Fa falta d'autorització de pares? Home, si estàs a la universitat és perquè tens més de 18 anys i suposa que activitats culturals no supondran un problema per als teus pares. El que sí que volem és que siga una Front Revolucionari del Campus per la qual estem sublevant-se ja amb les armes, perquè això ja és inocuantable. Sublevació armada, què és? Doncs ja t'ho deixa ben claret, no? El problema és apuntar. Jo t'ho dic, agafes el boli, mira, sí, això no, així està indicat tot el que necessites per a... Com escric en saliva? Que quan dus a casa i demà m'ho dus, val? Vinga, moltes gràcies, ens vegem. La pròxima reunió que tinguem és el... no sé, serà d'ací una setmaneta, vale? Però ja t'ho vegem, val? Moltes gràcies. Adéu. Soy la tuya. Sí. Companys universitaris. Les diferents bandades de primats lluiten en un desesperat intent per sobreviure en un ambient hostil sense menjar ni aigua, però a pesar de les seues baralles en la sabana, no tot és violència en la seva comunitat, i sempre hi ha lloc per a l'amor entre aquests animals. La violència només és comparable a la seva passió. Companys universitaris, des del Front Revolucionari del Campus hem sabotejat l'emissió per fer-vos arribar el nostre missatge. En aquesta època de conformisme i pau fictícia ha arribat el moment de la revolució. És hora d'alçar-se dels pupitres i mostrar els nostres punys ben alts. Mobilitzeu-vos, eixiu de les aules, ja n'hi ha prou, ha arribat el moment de... Bones, professor. Sí. És que estava molt sent de fer-me fotocòpia, se trencava la fotocopiadora. Tu t'assentes? Ja. Puc assentar-me? Oh, sí, ara ja t'has assentat, fill. Tu ja estaràs assentat. Avui hem començat ja. Heu començat? Sí, ja hem començat. Vale? Ara? Tornem a començar. Companys universitaris, des del Front Revolucionari... T'has portat bocata? Tu creus que és moment ara la manera i la forma de dir-ho? L'entrepà? De català? Sí, perdona, que no t'he oferit, vols un trosset? Que simpàtic. Companys universitaris, des del Front Revolucionari és... Puc anar mitjans? Quin fam? És que no has mossat. Claro, no l'almuerzo ya tens famita, ¿no? Ay, la mamá te ha fet el bocadillo. Fes el que et doni la gana, ¿vale? Però fes-ho callaet.
I si tens alguna cosa interessant que dir-ho, ho dius, però si no, calla. Què? Pensa ahí. Tinc què? No què. Espera. Ja està bé. Companys universitaris, des del front revolucionari del campus, en aquesta època de conformisme i pau fictícia, és hora que eixiu de les aules. Ja n'hi ha prou. És moment de que... És que no m'agrada la salada. Però una pregunteta, per què collons t'has apuntat així, al FREC, al Fons Revolucionari del Campus? Fons FREC. El front. Per què t'has apuntat? És que s'havien apuntat els meus amics. Doncs jo també m'han apuntat. El que passa és que només en les hores culturals ells estan en la Big Bang i no m'han apuntat. ¡Qué bruto! Companys universitaris, des del front revolucionari del campus exigim una línia en valencià que siga real. Exigim el préstec de les càmeres i també exigim que... I focus d'estos redonils xicotets que se fiquen en una pinça gorda, que se pensen que són per llevar les ombres. Com es diu això? Explícame. Sí. Potaflu. Potaflu? Potaflu? No ens ensenya, aquest idioma. Exigim també... Exigim les musoltetes que se deixen ligar i que no te rebutgen i després te sentis com una merda, com esquina en alt. Tens raó, tio, tens raó. O sigui, eres musoltetes. Mira, si me dan una abrazada. ¿Se pasa que hacéis aquí vosotros? O sea, posible, tópate, anda. Venga, ¿para qué que son las 2? No, ya, sí. Joder, pues metiste todo lleno de mierda, macho. No, pero ¿cuántas veces te tengo que decir que no me pongas cable por medio? Joder. ahora ¿Sabes qué te digo? No, que tomar por culo los cables. Espera, no, Mira,